Alcúdia i Marratxí són els primers municipis que han demanat poder fer ús dels dispositius electrònics de control. A les Balears, només la policia local d'Eivissa empra les conegudes pistoles Taser, una eina de treball que millora la seguretat en intervencions cos a cos. Aquests dispositius el que fan és evitar el contacte físic amb persones alterades, violentes i reduir al mínim les lesions que haguessin pogut tenir amb un enfrontament personal. És a dir, si una persona vol agredir a la policia i aquest policia l'ha de contenir, ja ens llevam l'enfrontament cos a cos i evitam, tant per una banda com per l'altra, possibles lesions. Durant dos dies, la marca Pfizer ha format a Mallorca 30 agents de policia local de 8 municipis diferents. I d'aquesta formació també han sortit 4 formadors que la poden fer extensiva a la resta de cossos de policia local, una eina que fa temps que els agents demandaven. Als Estats Units i altres països europeus fa anys que ja manegen aquest dispositiu electrònic de control, i està arribant aquí. Vol dir que amb aquest dispositiu se deixarà de banda qualsevol eina reglamentari que està inserida dins el decret? No, ve a complementar. Os mato a todos, hijos de puta! Largo! Largo! Aquesta seria la simulació d'un cas on els agents han de reduir un presumpte agressor de violència masclista. El dispositiu electrònic permet incapacitar l'agressor i donar un marge als agents per poder actuar. Mírame, atento! Però bàsicament és incapacitar una persona. Ja pot ser una persona gegant, una persona petita, un home molt fort, no fort, que baixi sota els efectes de la droga o baixi begut, tal, funciona totalment. A Mallorca estan a l'espera d'aprovar el decret Marc 4020 que permeti l'ús d'aquests dispositius. Sí, sí, se ve conectat, eh? 3, 1, 2, 3, arriba. Vamos, está la patrulla.